yo vivo en la calle Viñeda, esta calle está indecente, de socavones y de todo. Tema de terrasses de bar, que pintin la limitació de les terrasses, perquè la gent fot taules allà on pot i més. Bona tarda. El motiu bàsic d'aquestes trobades és que vosaltres parleu i m'expliqueu o em pregunteu el que considereu oportú i vostra és la paraula. Gràcies. Quería preguntar por la piscina que estaba en el proyecto de este colegio y aquí no hay piscina. Bona tarda. Em dic Júlia i sóc alumna d'aquesta escola. I volia dir que aquí al gimnàs, quan jo a vegades faig rítmica, em trobo molts de bons al terra i fa molt de fred. Yo les invito, antes de marcharos, que pasen por los vestuarios y verán que tenemos un problema. Con las calderas que hay, en cualquier momento se caerán. Sale óxido, no sale agua, no se pueden utilizar. La vía Júlia té moltes mancances, perquè hi ha rajoles que estan una mica mogudes, fa com un parell de setmanes. Sort que anava agafada al braç del Robert Redford, o sea, del meu home, eh? Però com que és molt guapo, jo dic Robert Redford. Si no, em fico una que no vegis. Tot i així, vaig estar com 15 dies que no podia quasi ni caminar. Tots els postes de ferro que hi ha al barri, que cada dia van substituint perquè els cotxes no aparquin, no tenen una mida perquè un cego o una persona disminuïda no s'ho pegui. Les amplades a les aceres, quan tenen menys d'un metro i es posen pirulos, resulta que no passa ni un cotxet, ni un carro de la compra, ni una cadira de rodes. Si us plau, no posem pirulos a damunt d'unes aceres que són molt estretes. Sobre la piscina, és una demanda, tengo que deciros, de este barrio y de muchos otros. Y entonces, lo que sí que se está mirando es buscar una ubicación donde la piscina sea viable y que sea lo más usada posible, no solo por un barrio, sino por dos. Sí que m'han ensenyat els vestuaris de l'escola, me los han ensenyat. O sigui, gràcies, Júlia, per haver parlat. Volem que l'escola pública sigui la millor, no? Que siguin les escoles més dignes i que garanteixen la igualtat d'oportunitats a tothom, però que sí que farem arribar les peticions d'aquesta escola al Consorci d'Educació perquè s'intentin fer aquestes millores que és evident que s'han de fer quan abans millor. Lo de les voreres, que ensopegueu persones amb poca visió amb obstacles, que es comentava per aquí, explicar que això s'està treballant a nivell de tota la ciutat. Hi ha una plataforma on s'estan revisant totes les voreres des de la perspectiva en general de l'accessibilitat. I ja m'he enrotllat massa, us torno el micròfon a vosaltres. Hay muchos parques pequeñitos. Y cuando los niños, cuando salen del colegio, eso está abarrotado. Tiene un columpio, un tobogán y hay sitio para hacer el parque más grande. Sobre el tema de l'energia elèctrica, la nova contracta que estem fent, volem que hi hagi electricitat, gas i el que sigui, tots els serveis públics essencials que siguin municipalitzats i que no se'ls emportin les empreses privades i les multinacionals. I vinga, endavant, valenta. Voy a ser muy positiva con el carril bici porque yo sí que los uso. Y me conecta con diferentes lugares de Barcelona y yo estoy muy agradecida por esto porque a mí me va genial. Cuando veo que estas situaciones de los desahucios no cambian, que la precariedad laboral pues sigue así, lo que me pregunto es si no, conociendo a su recorrido, si no piensa que era más útil en la calle que en el poder, si al final lo electoral sirve para algo. Yo es lo que me pregunto. A mí me gustaría que en el tiempo que puedas ahora nos expliques cosas que se han hecho para que podamos valorar. Gràcies. Carril bici. Nosaltres ara estem intentant fer una visió dels carrils bici a nivell de tota ciutat, perquè abans hi havia carrils bici sueltos, diguem-ne, desconnectats, no? Que això no tenia cap sentit. Aleshores, el que ara estem intentant és fer una xarxa que sigui racional, que estigui tota connectada, perquè aleshores serà molt més utilitzada. Perquè en general doncs, hem de disminuir l'ús del cotxe a la ciutat i hem d'augmentar els espais segurs pels vianants, per les bicicletes i pel transport públic, que és el futur de la ciutat. Abans, quan ens deien no, quines polítiques s'han fet, doncs quan vam arribar, el primer va ser ampliar moltíssim la inversió social per fer un pla de xoc i atendre les necessitats més urgents. Ara també estem posant en marxa
coses més de futur de la ciutat, com per exemple aquest operador energètic municipal. No serà fàcil, a més això volem que serveixi per impulsar les renovables. No? Ara, responent a tu també que deia, segur que valia la pena entrar a la institució i no era millor quedar-se lluitant al carrer, jo crec que les dues coses són necessàries. Una no substitueix a l'altra. Jo sempre ho vaig dir, jo faig el pas ara d'entrar a l'Ajuntament perquè crec que hi havia un projecte col·lectiu que val la pena i que efectivament estem fent moltes coses que li estan arribant a molta gent. I això per mi val la pena. Cuideu i estimeu el vostre barri perquè això farà possible la millor Barcelona. Gràcies. Yeah.